A Salou hi haurà 6 punts de votació, dels quals 4 són nous. En concret, es reubiquen les meses que en els darrers comicis s'havien ubicat en escoles. Els votants que fins ara anaven a l'escola Santa Maria del Mar hauran d'anar al pavelló Salou Centre. El pavelló Salou Ponent substitueix l'escola Salou i, finalment, les votacions de l'escola Europa es traslladen al vestíbul de l'Ajuntament. En paral·lel, s'incorporen 3 meses al vestíbul del Teatre Auditori, mentre que es mantenen les taules del Parc de la Ciutat i el pavelló del Cap Salou. En el cas de Vilaseca, les modificacions rauen en l'eliminació d'un col·legi electoral. La seu de l'Associació de Veïns del barri Miramar Les Illes passa a l'Escola Miramar, on s'han incorporat una secció més respecte a les anteriors eleccions. La resta de centres de votacions es mantindran amb les adaptacions pertinents. A la capital de l'Alt Camp, tots els centres de votació són nous. S'ha prescindit dels centres escolars per traslladar les urnes a espais més amplis. Es votarà al Cursal, al local de la Colla Vella, al pavelló Joana Ballart, al pavelló Javi Tondo i a la sala Picamoixons. Amb aquestes modificacions, el nombre de col·legis es redueix a la meitat. Al contrari que a Torredembarra, on es passa de 3 centres a 6. Es manté l'escola Antoni Roig i l'Antina, però s'afegeixen el Castell, la sala gran del Casal, la sala del Mar i el pavelló municipal Sant Jordi com a nous col·legis electorals. A Montblanc els comicis es concentraran, com és habitual, en un sol punt, però no serà l'escola de les Muralles, sinó que s'ha optat per reubicar les urnes al pavelló del Casal. Hi haurà un total de 9 meses. A Constantí les votacions es mantindran al pavelló municipal, tot i que les meses estaran més separades. De fet, s'habilitarà una pista més per encabir 7 taules en tot el col·legi electoral. En el cas d'Altafulla es continuarà votant a l'escola La Portalada i a la Llar d'Infants, però també s'ubicaran 2 meses al pavelló municipal. Ara bé, als habituals col·legis electorals hi haurà canvis. En el cas de La Portalada, una de les 3 meses s'ubicarà al pavelló de l'escola, mentre que en el cas de la Llar d'Infants, una de les urnes es trasllada a la biblioteca. Finalment, a l'Espluga de Francolí, l'únic punt de votació serà el de sempre. L'escola Martí Poc acollirà les 5 meses del municipi amb canvis en l'entrada i sortida i també la distribució de les taules.